Es un plaer vindre a presentar el llibre de Bernat, que és una biografia revisada de José Segrelles, que era tio abuelo meu. Més que contar jo, perquè sóc família i la sang tira, el que conten per ahí fora. Els il·lustradors americans, els més moderns dels il·lustradors americans de fantasia, els dels còmics dels 80, els cineastes del gènere fantàstic, Guillermo del Toro, Steven Spielberg, ixos són els que parlen de Segrelles meravelles. I és que és un pintor de fa un segle que el que creava avui en dia és contemporani. Ixa és la virtut per a mi de Segrelles, que és atemporal el que feia. Home, sí, perquè m'han dit a més que n'hi ha molta gent i entonces lo més bonico és que els amics en una vesprada tan calorosa com ara vinga i fa un moment de visita al diputat de Cultura i després n'hi ha gent molt amiga, Rafa Armengol i uns altres, entonces parlar de lo que a tu t'agrada és lo més bonico que pot haver. Fa 50 anys vaig començar, que l'altre dia parlàvem en el teu estudi d'aquesta obra, o sigui, un poquet és com el meu viatge a Ítaca d'Ulisses, que tota la vida parlant de Segrelles. I era el moment que en l'auspici de la Diputació i també de Reclam he pogut fer un llibre assequible per a la gent. És un llibre ameno, és un llibre documentat, és un llibre que té molta bibliografia, molts referents de peu de fulla i entonces crec que la gent pot ampliar. Pues a veure, jo tenia avui diverses opcions a anar i m'he decantat per vindre a la presentació d'aquest llibre, un llibre que considero fonamental, més enguany, que és l'any Segrelles, i per tant l'obra que ha fet Bernat Montagut mereix l'atenció no sols meva, sinó de tota la ciutadania. La veritat és que José Segrelles va ser un adelantat a la seva època, no hi ha més que mirar els seus quadros, no hi ha més que mirar els seus gravats per veure que ell, aquestes imatges que ell reflejava en els llibres, que reflejava sobre el lienzo, també s'han reproduït després en el cine d'animació, en el cine futurista, per tant se pot dir que era un adelantat al seu temps. Bernat és un riberenc i com a riberenc que soc també és necessari recolzar-lo i estar al seu costat perquè el seu treball també és molt bo, és un treball fonamental per a la nostra comarca i per tant hem d'estar al seu costat. Poder compartir avui este acte tan especial. La presentació de José Segrelles, Mago de la Fantasia, editat per Reclam Editorial, junt a la institució Alfons el Magnànim. I voldria començar amb els agraïments. Gràcies al diputat de Cultura i responsable de la institució Alfons el Magnànim, Paco Teruel, per estar avui ací i, sobretot, pel compromís amb la cultura valenciana, amb els llibres i amb totes aquelles iniciatives que ajuden a preservar i dignificar el nostre patrimoni cultural. Gràcies a Bernat Montagut, i parlar de Bernat Montagut és parlar de rigor, de sensibilitat i de passió pel nostre patrimoni artístic. Poques persones coneixen tan profundament la figura de José Segrelles i això es nota en cada pàgina d'aquest llibre, escrit des de l'estudi, sí, però també des de l'admiració més sincera. Perquè aquest llibre no és només una publicació d'art, és un acte de memòria, és una reivindicació i és també una manera de tornar a mirar a un dels artistes valencians més extraordinaris que hem tingut mai. José Segrelles no va ser simplement un il·lustrador, va ser un creador d'universos, un home capaç de convertir la fantasia en imatge i la pintura en emoció. Les seues obres tenen alguna cosa difícil d'explicar. Quan les contemples, no sols les mires, entres dins d'elles. Hi ha foc, hi ha misteri, hi ha grandesa, hi ha imaginació i, sobretot, una mirada artística absolutament única. Des d'Albaida, Segrelles va arribar a treballar per a editorials i revistes internacionals, il·lustrant grans clàssics de la literatura universal i deixant una empremta artística reconeguda arreu de tot el món. I, malgrat això, moltes vegades el seu nom no ocupa encara el lloc que mereix dins de la nostra memòria col·lectiva. Per això, llibres com este són importants, perquè rescaten, perquè expliquen, perquè reconnecten. Perquè un poble que desconeix els seus creadors acaba desconeixent també una part de si mateix. I precisament ahí és on aquest projecte cobra encara més sentit.
Des de Reclam Editorial fa anys que treballem amb una idea molt clara: contar qui som a través de la nostra cultura, posar llum sobre figures valencianes extraordinàries, recuperar històries, fer accessibles els nostres referents, acostar el patrimoni a les noves generacions. I ho fem perquè creiem sincerament que la cultura valenciana mereix ser explicada amb orgull i amb ambició. Tenim artistes immensos, tenim escriptors extraordinaris, tenim músics, científics, esportistes i creadors que formen part d'un patrimoni humà i cultural impressionant. I massa sovint, eixes figures han estat més reconegudes fora que dins de casa nostra. Per això, editar llibres com este és també una manera de fer justícia, no des de la nostàlgia, sinó des del convenciment, des de la idea que la cultura no és una peça de museu, sinó una ferramenta viva que ens ajuda a entendre qui som i cap a on volem anar. I avui, sincerament, ens sentim orgullosos de poder publicar un llibre d'esta qualitat, orgullosos de fer-ho al costat d'una institució com Alfons el Magnànim i orgullosos de contribuir, encara que siga modestament, a mantindre viu el llegat de José Segrelles. Perquè els grans artistes no desapareixen mentre continuem parlant d'ells, mentre continuem estudiant-los, mentre continuem emocionant-nos davant de la seva obra. I Segrelles continua emocionant, continua sorprenent, continua demostrant-nos que la imaginació també és patrimoni. M'agradaria acabar amb una idea molt senzilla. En un món cada vegada més ràpid, més superficial i més immediat, els llibres continuen sent un espai de resistència, espais per a la memòria, per a la reflexió i per a la bellesa. I aquest llibre és exactament això, una invitació a redescobrir un artista immens, una porta oberta a la fantasia i també una declaració d'amor a la cultura valenciana. Gràcies, Bernat, per la teva investigació i per la teva mirada. Gràcies a la institució Alfons el Magnànim per creure en projectes com este. I gràcies a totes i a tots vosaltres per estar avui compartint cultura, compartint memòria i compartint orgull. Moltes gràcies i gràcies per la vostra assistència. Bueno, muchas gracias por venir y gracias por invitarme a Reclam y a mi amigo Bernardo. Bueno, sí que va así. Yo suscribo todo lo que ha dicho, ¿no? Y realmente es que Segrelles es un valenciano universal. Es un valenciano universal que hace un siglo, de un pueblecito, Albaida, con una comunicación complicada por carretera, se va a Valencia, de Valencia se va a Barcelona, pasa 25 años en Barcelona, cuando Barcelona era la crema del arte, la modernidad del arte en España estaba en Barcelona, y está 25 años en Barcelona. De Barcelona salta a Londres, pasando por París. El contrato para pintar en Londres lo firma en París. Y de Londres salta a Nueva York para acabar volviendo a su pueblo e intentar culturizar ya no a su pueblo, sino a toda una comarca. En Albaida no había biblioteca. Él diseña, crea su casa museo para culturizar a su pueblo y hace una biblioteca pública en su casa. Todos los niños pasaban por allí. Fue biblioteca pública hasta que ya se hizo la municipal. Yo creo que hay que poner mucho en valor esto, que un valenciano de hace un siglo, de un pequeño pueblo de la provincia de Valencia, llegó a ser una figura universal, una figura querida en Londres, cuando ilustraba en la mejor revista, en la revista de más tirada mundial, que era The Illustrated London News, no le encargaban tema, le dejaban las páginas centrales de los extraordinarios de Navidad para que pintara lo que le diera la gana. Y era Segrelles el que un año presentaba visiones de Beethoven, otro año presentaba visiones de Wagner, otro año interpretaba Las Mil y una Noches o Sueños Famosos o La Divina Comedia.
Es decir, tenía tanto prestigio que las editoriales ya no le encargaban temas, él era el que los escogía. Hoy, un siglo después, es que Segreyes sigue siendo un referente y está muy bien, porque a veces yo creo que no, esto siempre lo decimos, que somos así los valencianos, pero somos así en todos sitios, ¿no? Nos gusta que reconozcan fuera lo que algún paisano es para entonces ponerlo en valor. Y más que lo que opinemos un historiador, el biógrafo oficial de Segreyes, que es Bernardo, yo que soy familiar, estudioso, investigador, ¿qué opinan fuera? Pues los grandes ilustradores americanos, todos los ilustradores de fantasía de cómic, todos admiran a Segreyes, todos se han influenciado por Segreyes. Los cineastas, pero no cualquier cineasta, Guillermo del Toro, El laberinto del fauno, El cartel de la forma del agua, Steven Spielberg en La guerra de los mundos, todos tienen el imaginario de Segreyes, todos revisan a Segreyes para crear sus universos fantásticos. Yo creo que tenemos que quedarnos con eso, cómo desde fuera se ve a Segreyes para de verdad ponerlo en valor. No es un pintor que pintara lo que en su época todos hacían, no es un post-sorollista, no es la escuela de Sorolla, no es un costumbrista, es un pintor diferente, es un pintor extraordinario. Cuando a un crítico de arte, cuando a un historiador le dicen, todos necesitamos encasillar, ¿no? ¿Qué estilo tenía Segreyes? Pues para mí Segreyes solo tenía un estilo, que es inclasificable. Eso es la verdadera virtud de Segreyes, que no se le puede clasificar, por mucho que queramos, es inclasificable. Bueno, después de esta intro para hablar de Segreyes, yo he venido aquí no a hablar de Segreyes, sino a presentar a Bernardo. Bueno, pues Enrique Segreyes es sobrino nieto de Segreyes. Sí. Creo que en el pasado el que más sabía de Segreyes era yo, en el presente y en el futuro es él. Entonces la pasión que irradia, aparte es un coleccionista excepcional, entonces la pasión nos une por Segreyes y la amistad, y se le agradezco mucho que haya estado con nosotros. Si en algo yo puedo ser el futuro de Segreyes es gracias porque él ha compartido todo su conocimiento conmigo y yo solo he tenido que sumar unas poquitas gotas. Todo su conocimiento lo ha compartido conmigo y eso es muy de agradecer. Yo digo que venía a presentar a Bernardo. Bernardo es, a mi modo de ver, un docente enamorado de la docencia. Aquí hay algún amigo mío que fue alumno de Bernardo y siempre me han dicho, yo empecé en BUP, en lo que entonces era BUP, yo empecé a tener interés por la historia del arte no por los libros, sino por cómo lo explicaba Bernardo, por cómo nos bajaba al jardín a explicarnos las clases saliendo de las aulas. Y yo siempre lo veo como un docente de vocación. Es escritor, es novelista, es doctor en historia, es académico de la Real Academia de San Carlos y es un crítico de arte que ni siquiera es complaciente conmigo cuando habla de mi tío abuelo. Sobre todo es crítico de arte. Y por encima es mi amigo. Yo me crié leyendo la primera biografía que publica Bernardo en 1985, era mi libro de cabecera. Y que, no sé cuántos años, yo soy de letras, pero que 40 años después comparta yo la amistad y me invite a presentarle, pues para mí es un lujo, es un placer y da sentido casi que a todo. Yo os dejo con Bernardo, que como os digo es el biógrafo oficial de Segreyes. Y el libro es muy interesante porque habla de la vida y obra de Segreyes, no solo la obra, la vida de Segreyes, pero hay veces que Segreyes es un pretexto, porque te está contando una época, desde los años 10 del siglo pasado hasta los años finales de los 60, que años más potentes. Y hay veces que Segreyes es un pretexto para entender toda esa época. Y sin más, os dejo con Bernardo, que seguro que va a ser un placer. ¿Ves? Bueno, funciona? Sí, sí, claro. Està de acuerdo. Ah, molt bé.
hola i adiós, quasi, perquè, vamos, entre tots heu dit tot el que, tot el que pensàvem i que en realitat és un poc com el meu viatge a Ítaca, perquè estem parlant de vora 50 anys com vaig tenir la sort immensa de conèixer a Segrelles. I fins ara, en l'últim llibre de reclam, el Magnànim vos agraeix moltíssim la vostra presència, als seus diputats de Cultura, als regidors, als amics, als alumnes, als companys, perquè al fi i al cap tots es uneix l'amistat. I, diguem, com sé que m'enrotlla molt, quan era docent, les classes duraven hora, entonces no puedes començar a parlar de Segrelles, entonces dic, vaig a escriure unes fulles i se'ns acabó així, no m'enredaré massa. Per suposo, al concloure l'acte, o el moment que vulgueu preguntar alguna cosa, així n'hi ha 2 abusos de Segrelles i per ahí també algú més, entonces pugueu preguntar lo que vulgueu. En los días previos a esta presentación, de raíz de las entrevistas que diversos medios me han proporcionado los diarios digitales, el 6 Doble, Rivera News y el Levante, el Mercantil Valenciano, las radios Onda Cero y Apunt y Rivera Televisión, a los cuales les doy las gracias por haberme propiciado la oportunidad de rememorar cómo y cuándo surgió la idea de investigar sobre la biografía y trayectoria artística de Segrelles. Fue en 1964, con motivo de una de las visitas que la Archicofradía de los Santos Patronos de Alcira realizaba a Albaida, con el propósito de encargar a Segrelles 2 monumentales lienzos sobre el martirio de sus titulares, cuando conocí a Segrelles y visitó su estudio. En aquel entonces desconocía que aquel anciano de 79 años, tocado con una boina y vistiendo una gruesa bata, era el il·lustrador valenciano más relevante. 79 anys que són els que dels seus dies vaig a tindre jo. El que ocorre és que en aquell moment pensava que era una gent realment i no tinc cap pressa. Espero jo continuar junt al futur de José Enrique. Entonces, este home yo no sabía, no tenía idea que era el il·lustrador valencià més relevant. Era el equivalent, i no exagere, a Sorolla en el camp de la il·lustració. Los alcireños, a causa de los múltiples compromisos que Segrelles llevaba entre manos, estaba pintando la muerte de San Bruno, lienzo de 200 por 250 centímetros, con destino a la Cartuja de Portaceli. Los últimos lunetos 14, lienzos destinados a la iglesia de Albaida, con una superficie de 280 por 220 centímetros, que per cert, a hores d'ara estan restaurant un parell més en Algemesí. Y nos quedamos sin cuadros para la parroquia de Santa Catalina. Tan solo llegó a ejecutar 2 bocetos. Contribuiría a su vez la promoción del espectacular Quijote que iba a editar Calpe y ser expuestos en Valencia, Madrid y Barcelona. Un periplo de gran solicitud que iba a afianzar el seu reconegut tarannà com a artista i com a pintor i com a genial il·lustrador. Concluidos los 5 cursos de Geografía e Historia en Valencia, propuse a mi maestro, don Felipe Garín Ortiz de Taranco, la redacción de una tesis de licenciatura sobre Segrelles que devendría años después en la tesis doctoral. Me desplacé a Albaida y la hija del pintor Conchita Segrelles, Tormo, me facilitaría el libre acceso. A partir de entonces viajé entre Alcira, Albaida y Onteniente, donde iba a dormir a casa de mi hermana, y pude deambular e investigar a mi antojo por la casa Museo Segrelles, que lo recomiendo a todo el mundo. Es el santuario de Segrelles. Haber sido el primero en acceder a este dicho santuario de ilustraciones, cuadros, libros, correspondencia, dietarios, fotografías, negativos, positivos, recortes de prensa, supuso un descubrimiento extraordinario. La convicción de que me hallaba ante un artista de primer rango internacional. Con posterioridad, diversos desplazamientos a Madrid, Barcelona y a todas aquellas localidades, que son muchas, que contaban con obras de Segrelles de índole religioso, me permitirían aquilatar la dimensión artística de Segrelles. Por todo ello resulta inaudito que José Segrelles Albert, nacido en Albaida en 1885 y prolífico autor hasta su muerte en 1969, tenga en la actualidad limitada relevancia
en la bibliografía española y escasa presencia en los museos valencianos. ¿A qué responde que este pintor miniaturista, ahí tienes un puesto, los amigachos ni hay que cuidarlos, y además es autoridad, ¿a qué corresponde que este pintor miniaturista, cuyo catálogo engloba más de 3.500 ilustraciones y un centenar de lienzos religiosos, sea para muchos desconocido? Desde esa fecha, casi medio siglo, he convivido con Segrelles y Segrelles ha constituido mi particular viaje a Ítaca. En 1985, gracias a la falla de la Plaza Mayor, el editor Bernardo Primo y Gráfica San Bernardo, publicamos nuestro Segrelles Biografia Pictòrica, una biografia, un llibre que va tindre un recorregut insospitat, perquè no n'hi ha autor professional que no mencione aquest llibre. Y ahora la editorial Reclam, con el soporte imprescindible de la institución Alfonso Magnánimo, da luz José Segrelles, mago de la fantasía. Si en la edición de Gráfica San Bernardo me ocupó el honor de que fuese don Juan de Contreras y López de Ayala Marqués de Lozoya, director general de Bellas Artes en la época de Segrelles y catedrático de la universidad, quien me prologara, ahora lo hace Miguel Calatayud, Premio Nacional de Ilustración. Para finalizar, y acabe de veritat, haré una sugerencia. Aprovecho la presencia de don Paco Teruel, diputado de Cultura, para pedirle que seria d'agrair que aquesta senzilla i assequible obra arribara a totes les biblioteques valencianes, a tots els instituts, perquè conegueren a un autor excepcional, malauradament desconegut en la seva faceta d'il·lustrador i conegut per la gent que va a les esglésies, en Gandia, Albaida, Algemesí, Alfafar Benetússer, Alcoi, Gandia, però clar, associen sempre la seva obra a les pintures religioses que són dignes però serien de primer nivell. El que ell és excepcional és com a il·lustrador. Per aquest motiu el títol de l'obra és Mago de la Il·lustració, que Nisha és el número 1 en el seu moment. Tan sols una anècdota que José Enrique i jo quan parlem comentem és que com a cartellista el cartell de les botes d'argent del Barça el va fer Segrelles, a banda dels golejats que es fa, i demanem a Déu i a la Mare de Montserrat que el diumenge tinga pietat de nosaltres. Però vull dir que va ser el cartellista del Barça. El segon cartell el va fer Joan Miró. L'altre cartell el va fer Antoni Tàpies i en l'actualitat Miquel Barceló. I aquest és el nivell que tenia Segrelles com a cartellista. Va ser el primer cartell de falles que va fer a València. Va fer el primer que va fer la Companyia Espanyola de Turisme. Però, clar, com a il·lustrador, El Quixot, Les mil i una nit, Les florides de San Francisco, 4 novel·les de Blasco Ibáñez. Vull dir que el seu nivell va triomfar en Londres, va triomfar en Nova York. Malauradament, la crisi de Wall Street, va suposar que el que ella esperava no arribara a terme. Va tornar a València, a Albaida, va tindre la mala sort, com tots els espanyols, de patir la Guerra Civil Espanyola. Molts artistes moriren, uns altres anaren a l'exili i Segrelles va aguantar. I com tenia que viure, tenia que pintar coses. Què ocorria? Que l'edició de llibres il·lustrats en els anys de la postguerra no estaven per a fer llibres. Encara va fer la Celestina i va fer el Cantar dels Cantares i va continuar en Araluce. Però va pintar sants. Sants a punta pala. Al Gemesí tenim a Josep Esteve, que m'ha cedit la reproducció del retrato que em va fer. Ell anava esperant 2 hores el dibuix. Tenim un retaule magnífic pintat per Francesc Ribalta i que desaparegueren quadres. Jo crec que furtaren els quadres menuts, però els grans es quedaren. I entonces Segrelles es va refer. Tenim ben prop a Carcaixent, l'església de l'Assumpció, també n'hi ha quadres magnífics. I jo vos recomano, per damunt de tot, que aneu a Albaida. No dic que aneu a casa de José Enrique, que té tants quadres quasi com a Albaida, perquè és una cosa privada, però mereix la pena. El nostre diputat està allí a les comissions de l'any Segrelles, ha recolzat des de la Diputació restauració de coses, però vull dir-vos que l'homenatge que podem fer a Segrelles és a la seva casa museu, enfront del Museu de Titelles, que està molt bé, i el poble també mereix la pena perquè és una ciutat amb molt d'interès. Però visiteu el Museu Segrelles, veureu un centenar d'il·lustracions, un altre de quadres, i la biblioteca, que tan sols la veureu per fora, veureu
decenes de quadros que, com ha dit José Enrique, va crear una biblioteca per al seu poble perquè la gent anara a conèixer-lo. Simplement tinc que donar-vos les gràcies i dir que Segrelles, dins del seu estil, és l'il·lustrador valencià, Sorolla el pintor i Mariano Benlliure l'escultor. N'hi ha molts altres. I fa un momentet hem estat en el MUMA, n'hi ha una exposició magnífica, gràcies a la donació que va fer Salvador Ausina i Anna Pepiol, i veureu com s'ha quedat sorprès de la quantitat i de qualitat de quadros, de 3 cosetes de Segrelles que parlaré, si vol, per a tancar un poquet l'acte, i també una exposició molt interessant de gravats. Us recomano que aneu als museus, que visiteu, que compreu les obres i que difondreu les obres de tots. Moltes gràcies a tots vosaltres perquè sou amics i els amics estan sempre junts als amics. Moltes gràcies. Thank you.